Jo vaig començar a BCA fa molts anys. Vaig entrar a treballar a l'any 76 i a l'hospital el portaven unes monges. El que passa que hi havia 2 metges que van voler fer un projecte nou i van buscar 4 estudiants d'infermeria perquè mentre estudiaven i començaven a treballar ja es anessin formant en aquest aspecte i ja garantir una continuïtat assistencial. Però jo personalment me'n recordo molt de la Carmela. La Carmela era una auxiliar de nit que ella em va ensenyar tot. El vincle amb BCA sobretot són les persones. Ell està en contacte amb companys o excompanys de feina i la veritat és que ara amb aquest nou projecte que engeguem de les persones amigues de BCA penso que serà un pas molt important, perquè els que ens jubilem tenim uns valors i una professionalitat que també podem transmetre. A dia d'avui la trajectòria ha sigut llarga, però sempre ha sigut una trajectòria que va cap amunt. I ara tenim infinitat d'eines al nostre abast, tant tecnològiques com de recursos humans i d'espais. I jo penso que amb això i que professionals que estan a dintre, que sempre tenen aquella curiositat i aquelles ganes de millorar i d'innovar, fa que BCA dona el seu gra de sorra molt important.